al meu costat doncs, hi ha persones que ens ajudin a parlar. Com diu la dita, com al Vallès no hi ha res. La revista Llibre Vallès Urgent, Terra i Patrimoni és un coneixement i apropament a la història, la cultura, el turisme, el patrimoni i l'esport dels vallesos. Parla de persones que fan que les comarques tinguin un passat, present i futur. La primera edició la va protagonitzar el Ball de Gitanes i altres danses vives. Aquest segon número es centra en l'esport d'arrel. Ciutats que porten l'esport a l'ADN com Granollers i l'handbol o Terrassa i l'hoquei. Per això les entrevistes principals són a tres peces claus vallesanes del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández, Joan Vilà i Josep Seguer. També s'entrevisten altres perfils com el músic de la Trova Kung Fu Joan Garriga o els germans Vila per la celebració de l'aniversari de la coral Amics de la Unió de Granollers. La regidora de Comerç i Turisme Ingrid Ruiz va obrir la presentació en la que van col·laborar Ramon Vilageliu, editor de la revista, Teresa Blanc, directora del Museu Arxiu Tomàs Balvei, el futbolista i tècnic del Futbol Club Barcelona Joan Vilà, Rafael Mas, president de la Unió de Botiguers i l'alcaldessa Calamanda Vila. Ramon Vilageliu va destacar que Vallesos, de publicació bianual, vol ser una revista llibre per guardar i rellegir, una font de coneixement. Referint-se a l'esport, va dir que a la comarca hi ha escola, tradició i continuïtat. Teresa Blanc va aprofitar la presentació per explicar que 800 plaques de vidre, fotos i negatius s'havien digitalitzat i inventariat. Les imatges d'entre els anys 30 i 60 són ara a l'abast de tothom. Va fer una petita mostra de fotografies relacionades amb l'esport a Cardedeu, com el futbol, el ciclisme, les curses de cotxe i inclús la boxa. Joan Vilà, per la seva banda, es va mostrar molt orgullós de la seva relació al futbol amb el Vallès i el Barça. El president de la Unió de Botiguers va dir que és molt important promocionar la proximitat, la qualitat i l'excel·lència del comerç del centre de la vila. Missatge que va reforçar l'alcaldessa Calamanda Vila, que va ser l'encarregada de concloure la presentació. Tot seguit, la colla bastonera va ballar algunes danses davant de l'Ajuntament. Per acabar de tancar l'acte, els assistents van poder degustar una copa de cava i carquinyolis a la recepció del museu. Per a poder editar el tercer número de primavera-estiu i pagar una part de la impressió, s'ha posat en marxa un projecte de micromecenatge amb la plataforma Barcami, que es basa en les col·laboracions dels usuaris.